Ens hem quedat amb dubte si parlar de nosaltres o, com deia, que hi ha almenys un grup que vol sortir de la Unió Europea. Bueno, ho dic perquè si no n'hi ha dos, vull dir, si els hi deia, nosaltres també volem efectivament sortir de la Unió Europea. Bé, nosaltres neguem la major. La senyora tinent alcalde ha dit que és un pla que era necessari. Nosaltres no hem vist reflectit o no hem sabut entendre o no compartim per qüestions ideològiques lo necessari de la internacionalització d'una ciutat de per se. De fet, no hem sabut trobar l'objectiu, coincideixo amb la Roser, que és difús i que en realitat barreja diferents objectius. Parla de solidaritat, però parla bastant i sobretot extensament d'inversió estrangera, i per tant es barregen ordres i subobjectius. Sí que s'inclouen d'altres elements que per nosaltres, i entenc que per l'equip de govern, contribueixen a generar marca, però a més contribueixen a generar efectes col·laterals com són la gentrificació o l'exclusivitat o l'elitisme de la ciutat, i per tant per nosaltres no és en absolut una prioritat convertir a Sant Cugat una marca que pugui ser venuda, explicada, per tal que s'inverteixi arreu del món. Pensem que tot i la feina extensa veiem de diferents departaments, té un punt autocomplaent i també, diguéssim, ens preocupa el fet de que no hi hagi una dotació econòmica, perquè si és cert que no compartim la prioritat i segurament ni l'enfocament ideològic, el fet de que a més no s'expliqui quins recursos estan pensats per destinar-hi, encara pot fer créixer o fer minvar més la nostra preocupació. També ens assumem al lament pel fet de que la participació ha estat essencialment testimonial i pensem, aprofitem per dir que el Consell de Ciutat s'hauria de repensar perquè pogués tenir la gent que hi participa una implicació una mica més rigorosa i col·legiada. Gràcies.